Està comprovat, molt més que l'home, o que el dofí, o que el ximpanzé. La dona és l'ésser més intel·ligent sobre la Terra. Per exemple, quan hi hagi la Tercera Guerra Mundial, la dona serà l'únic ésser que sobreviurà a la catàstrofe. No em preguntis com s'ho faran, perquè jo sóc un home, però quan hi hagi la Tercera Guerra Mundial, la dona serà l'únic ésser que sobreviurà a la catàstrofe. No seran les rates ni les amebes les que sobreviuran, serà la dona, perquè la dona és l'ésser més intel·ligent sobre la Terra, està comprovat. Ella serà l'únic ésser que sobreviurà a la catàstrofe. Viurà sota terra, prop del nucli incandescent, en túnels profunds, i com que la dona és l'ésser més intel·ligent sobre la Terra, salvaran un home també. Tant de bo sigui jo, i em ficaran en una gàbia, i només m'usaran per propear com un semental, follaré 5 cops al dia amb dones diferents cada vegada per continuar l'espècie, i em tractaran com un rei, m'alimentaran i em rentaran el cul i els ous ben nets a dins la gàbia. Tindré una vida rica i plena fins que em mori de vell, perquè la dona és l'ésser més intel·ligent i tendre sobre la Terra, molt més que l'home, o que el dofí, o que el ximpanzé. La dona és l'ésser més intel·ligent i tendre sobre la Terra.